Tanca els ulls, respira i empapa't de la calor d'esta festa. Ho sents? Ja estan ací les mascletades, les despertades, els passacarrers i l'ofrena a la Verge. Però fa falta una comissió que estiga a l'altura de la festa fallera. I aquesta comissió és la de la falla Cervantes San Blas.